A través d'un holograma molt realista, el corredor català Kilian Jornet està present en el Congrés Mundial de Turisme Esportiu. Ha començat avui a Lloret de Mar amb més de 300 participants presencials, una fita important, i més de 200 en línia. L'ha inaugurat el conseller Roger Torrent, qui també ha anat a l'Ajuntament a signar el llibre d'honor. Volem que Lloret formi part de l'equació de futur del turisme de Catalunya, que és un turisme sostenible, amb criteris mediambientals, socials i econòmics, i des d'aquest punt de vista, Lloret, que ha fet un esforç els últims anys molt important des d'aquest punt de vista, estem convençuts que també serà un element clau. Lloret de Mar ha estat escollida com a seu d'aquest primer congrés. Nosaltres som la principal destinació turística del país en termes esportius, rebem més de 60.000 turistes, més de 400 esdeveniments públics i privats a l'any i, per tant, és una pota molt important del turisme a casa nostra i estem encantats doncs, que en aquest cas l'ACT hagi triat a Lloret de Mar com a primera seu. El Congrés Mundial de Turisme Esportiu es du a terme fins aquest divendres a l'Hotel Evenia de Lloret.